Doncs el meu problema amb el trastorn mental m'ha afectat perquè la meva vida pues, ha sigut molt d'alts i baixos, no? Emocionalment, mentalment, físic també, va tot lligat. Bé, en algun moment vaig pensar en treballar, hi ha la pressió social, no? Que si no treballes no val res, no és res, no fas res, no... com si no fossis útil, me van ajudar a preparar-me per treballar, perquè jo al principi no donava bé a les feines, no? Anava d'aquí cap allà, amb treballs temporal i el que podia. Sí, la feina m'ha portat, bueno, això, una independència dels pares, de no estar al sofà tot el dia al llit, no fer res, i mirar de lluitar i tirar endavant el dia a dia, no? De fer l'esforç. És difícil, però un s'ha de mentalitzar que ha d'intentar de voler fer les coses. Bueno, el meu lloc de treball, com que tinc experiència prèvia de treballs protegits, m'ha ajudat molt, perquè al meu treball moltes coses ja tinc l'experiència i ja no tinc que demanar aquella ajuda o estar pendent de això i allò, no? I dius, bueno, doncs tot fa. Això m'ha donat motivació a seguir, a no deixar la feina. Que a vegades que faria diria, plego, me'n vaig a casa i no faig. Però no, hi ha la voluntat de voler tirar endavant i de dir, faig l'esforç i... Clar, és que el treball et permet estar en un pis de lloguer o un pis compartit o estar fora de la necessitat de dependre de ningú i el teu temps lliure doncs el disfrutes més fent coses que a tu t'agraden, que dius, ho valores més. Jo crec que hi ha dues coses, l'actitud i l'aptitud. Jo no tenia l'aptitud, però amb l'actitud he aconseguit l'aptitud. És a dir, amb el voler, l'acte d'actuar, de predisposició, de que em demanen que faci alguna cosa a la feina, en comptes d'enfadar-me o no voler-ho fer, posar la voluntat de rectificar els meus errors, de coses que no faig bé, que me recondueixen, doncs l'actitud d'actuar, de fer-ho bé. Intentar-ho cada dia, el dia a dia, i de dir, faig l'esforç i... Les barreres se les posa un mateix, o se les ha de treure un mateix, suposo.